Hola, sóc Josep Torrent, creador i narrador de Mindcast 30, un podcast que resumeix idees i llibres en càpsules d'uns 30 minuts pensades per fer-te reflexionar. Principalment en català amb algun contingut en castellà o anglès, comparteixo pensaments clars, estructurats i fàcils de processar, combinant reflexió pròpia i coneixement aliè. L'objectiu és que puguis absorbir idees rellevants sense perdre temps. Tot en un format accesible i inspirador que et faci pensar cada episodi. Mindcast 30 resume ideas y libros en cápsulas de 30 minutos para hacerte pensar. Contenido claro y fácil de procesar. Mindcast 30 summarize ideas and books in 30-minute capsules to make you think. Clear, easy to digest content. ¿Estás llest? Are you ready? ¿Estás listo? Let's go! Benvinguts i benvingudes de nou a Mindcast 30, el vostre espai on explorem llibres, idees i pensaments gratis, que ens ajuden a entendre potser una miqueta millor el món i nosaltres mateixos. Soc Josep Torrent. Avui us porto un petit assaig tan breu com brillant, una d'aquelles obres que semblen humorístiques, però que quan les llegeixes te n'adones que diu més veritats que molts tractats de filosofia pura. El seu autor és Carlo Maria Cipolla, un historiador italià especialista en història econòmica, professor a Berkeley, Oxford i Pavia. Un home d'ironia fina que un dia va decidir analitzar el que ell considerava el factor més poderós i més perillós de la història humana, l'estupidesa. I així va néixer el seu assaig més famós, Les lleis fonamentals de l'estupidesa humana, publicat el 1976, ja fa uns quants anys. Ell no és un moralista, no era, ni tampoc un provocador. Era un historiador que observava patrons, guerres, economies, imperis, i notava que darrere de tot sempre hi havia un factor que ningú volia estudiar, la capacitat humana de fer el mal, però sense voler-ho. D'aquí neix el seu exercici lúdic, una mena de teoria econòmica aplicada a la conducta humana. Amb un humor científic, Cipolla va decidir classificar les persones segons com afecten els altres i a si mateixes, evidentment, a la vegada amb les seves pròpies accions. Això no és un atac, és una observació, una mena de mapa de la irracionalitat i la racionalitat quotidianes. Haig de dir que me l'he llegit 3 vegades aquest llibre, encara em ric, perquè sí que és dur, és una miqueta dur, però a la vegada vas veient cosetes que la veritat les pots veure en el dia a dia. Ell defineix el tipus, en 4 tipus d'individus, ¿vale? Ens defineix 4 tipus de persones. Imaginem un quadre de coordenades, Cipolla dibuixa un eix molt simple. En un costat el bé o el mal que fas als altres, i a dalt i a baix el bé o el mal que fas a tu mateix. I aquí, segons ell, tenim 4 quadrants, 4 arquetips humans. Per una banda tenim els intel·ligents, els que fan bé als altres i a si mateixos, ajuden i, en fer-ho, generen valor compartit, són el motor del progrés. Tenim els malvats, els que fan mal als altres, però que ells treuen un benefici. Són calculadors, egoistes, però com a mínim, són previsibles, els pots veure. Potser no de lluny, potser de prop, però els veus. Tenim els incauts o ingenus, que fan el bé als altres, però es perjudiquen a si mateixos. Són els que donen massa, confien massa, i simplement no saben dir que no. Els estúpids, i aquí és on Cipolla fa el seu propi cop d'efecte, són aquells que fan mal als altres, però a sobre sense obtenir cap benefici propi. De vegades fins i tot es perjudiquen a si mateixos. Per Cipolla, aquest quart grup és el més perillós, perquè són imprevisibles, no hi ha patró, no actuen per odi ni per interès. Simplement fan mal sense voler-ho, sense adonar-se'n. I Cipolla formula la seva teoria en 5 lleis fonamentals, no són masses, que sonen com axiomes científics però que en realitat són un mirall còmic i lúcid de la condició humana. La primera llei ens diu: sempre, inevitablement, tothom subestima el nombre d'individus estúpids que circulen pel món. És a dir, resumint així breument, n'hi ha molt més dels que pensem. I el més sorprenent és que apareixen allà on menys t'ho esperes, a institucions respectables, en equips brillants i fins i tot a cercles intel·lectuals. No es tracta de maldat ni d'ignorància pura. És una espècie de forma natural, un soroll de fons que impregna la nostra societat. Cipolla ens diu
gairebé amb un somriure trist, que subestimem constantment aquesta presència i que per això ens sorprenem una vegada i una altra quan una decisió absurda, una política mal dissenyada o una idea irracional acaba tenint conseqüències enormes. No és que l'estupidesa sigui nova, simplement és que és persistent, invisible, perquè sovint ve disfressada de bones intencions o d'una falsa seguretat. La segona llei ens diu: la probabilitat que una persona sigui estúpida és independent de qualsevol altra característica d'aquesta persona. És a dir, és la llei més democràtica de totes. L'estupidesa no hi entén de classes socials, de nivells educatius ni de currículums. Hi ha estúpids amb 3 doctorats i gent humil amb una saviesa natural que et deixa bocabadat. Cipolla ens adverteix que ningú no en pot quedar exempt, ni tan sol els més intel·ligents, perquè ser estúpid per ell no és una qüestió d'intel·ligència intel·lectual, diguem, sinó més d'un comportament. És la incapacitat de veure les conseqüències dels propis actes. D'aquí el perill, perquè quan un estúpid arriba al poder, o té el poder, o exerceix el poder, els seus efectes es multipliquen. En altres paraules, no hi ha una vacuna contra l'estupidesa i pot aparèixer en qualsevol moment. I penseu, fins i tot a nosaltres mateixos. La tercera llei, la més famosa, ens diu: una persona estúpida és aquella que causa un dany a un altre o a un grup sense obtenir cap benefici per ella mateixa, o fins i tot perjudicant-se. És la definició que converteix l'estupidesa en una força cega, com un vent que bufa sense direcció. L'estúpid no busca destruir, simplement actua sense pensar, i el resultat és que el món, un cop més, ha de pagar el preu. En Cipolla diu que aquest tipus de persones són completament imprevisibles, super random el tema, perquè no tenen un patró lògic, no responen a incentius, ni a pors, ni a recompenses. Simplement fan mal, i després sovint no entenen per què els altres s'enfaden. És el company que saboteja un projecte sense voler, l'usuari que difon desinformació per si de cas, o el polític que pren una decisió absurda convençut de que està fent el bé. El drama és que aquesta estupidesa no és malícia, i que per això no té cura. La quarta llei ens diu: les persones no estúpides sempre subestimen el poder destructiu de l'estupidesa. Aquí Cipolla fa un advertiment duríssim. Els intel·ligents, els ben intencionats, sovint pequen de confiança. Creuen que tot es pot raonar, que tot té una explicació, que si argumentes bé, l'altre ho entendrà. Però no és sempre així. L'estúpid no juga al mateix joc, no està a la mateixa lliga. On tu veus una lògica, ell veu confusió. On tu intentes ajudar, ell o ella veuen amenaça. I així una societat pot desfer-se lentament, no per accions malvades, sinó per acumulacions de petites decisions sense sentit. Per això Cipolla diu que el món cau sovint en mans dels que no saben el que fan, i no per maldat, sinó per manca de consciència. I la cinquena llei ens diu: la persona estúpida és el tipus perillós més gran que hi ha d'ésser humà, perquè a diferència del malvat, tu no pots predir el que farà. Amb un malvat pots negociar, prevenir, fins i tot pactar. Amb un estúpid, mai. Pot fer mal sense motiu, sense límit, sense remordiment. Cipolla conclou que l'estupidesa és més perillosa que el crim, perquè el crim, almenys, té una lògica interna, l'estupidesa no. I això la converteix en la força més desestabilitzadora de totes. El que fa més inquietant en el missatge de Cipolla és que darrere de la seva ironia hi ha un avís profund. Ens diu, i estem parlant de l'any 79, el destí de les societats no depèn només dels intel·ligents i dels malvats, sinó del nombre i del poder dels estúpids. Tot i que sembli una broma, Cipolla no parla només d'individus, parla de sistemes. Una societat on l'estupidesa es tolera o es premia està condemnada a la decadència. I a l'inrevés, una societat que aprèn a identificar-la i a reduir-ne els efectes pot prosperar. Però cal anar amb compte. Cipolla no fa una crida al menyspreu. No diu que hem de ridiculitzar l'estúpid, sinó, al contrari, entendre com l'estupidesa actua. És un fenomen col·lectiu, estructural, gairebé natural. No es tracta d'assenyalar, sinó de protegir-nos i, si podem, educar-nos millor. Quan Cipolla va escriure aquestes lleis als anys 70, el món encara era analògic, però avui, mig segle després, sembla que el seu assaig s'hagi tornat pràcticament profètic. Estem en una societat o una època on qualsevol idea, per absurda que sigui, es pot propagar a la velocitat de la llum.
En aquest podcast no anirem mai ni a la dreta, ni a l'esquerra, ni amunt ni avall. Intentarem mantenir-nos neutral i fer anàlisis de llibres, idees i sense intentar donar una valoració pròpia. Però és veritat que quan Cipolla va escriure aquestes lleis als anys 70, el món encara era analògic. Avui, mig segle després, sembla que el seu assaig s'hagi tornat pràcticament profètic. Vivim a una època on qualsevol idea, per absurda que sigui, pot propagar-se a la velocitat de la llum. I això fa que la seva teoria tingui un pes nou, gairebé inquietant. Les xarxes socials, per exemple, són un laboratori perfecte per comprovar aquesta tercera llei. Una sola publicació sense fonament pot fer mal a milers de persones i qui la comparteix sovint no té res, ni diners, ni prestigi, ni poder. Només el plaer inconscient d'haver fet alguna cosa, encara que sigui inútil o destructiva. Cipolla això ho hauria trobat fascinant. La tecnologia ha multiplicat la capacitat d'actuar sense pensar. I, paradoxalment, mai havíem tingut tantes eines per ser savis, ni tants canals per ser estúpids. Com diu en Xavier Salamartí, tenim una tecnologia a la nostra butxaca amb tota la informació de la història de la humanitat i molta gent no sabem com fer-la anar correctament i com treure-li el màxim benefici, diguem, per aportar i no per restar. Aquí hi ha una llum d'esperança. Si l'estupidesa és contagiosa, la intel·ligència també pot ser-ho. Per això hem de pensar d'aquesta manera, una miqueta positius. Cada gest de lucidesa, cada conversa honesta, cada decisió presa amb criteri és una forma de resistència. I potser la gran lliçó de Cipolla no és només identificar l'estúpid, sinó decidir comportar-nos diferent d'ells, és a dir, no ser un d'aquest grup. Perquè al final tots en tenim un percentatge dins. La genètica humana és la que és, l'evolució humana és la que és. L'estupidesa no és un defecte dels altres, sinó és una possibilitat. Una que podem reduir amb humor, amb consciència, potser amb una mica de filosofia. Això fa que aquest petit llibre, disfressat de broma, sigui tan profund i que personalment m'hagi agradat tant, perquè al final sí que es pot entendre com una miqueta exagerat. És la seva filosofia, la seva visió, el seu anàlisi fa mig segle, però aquest llibre, aquest manual ens recorda que el veritable progrés comença quan deixem d'alimentar la ximpleria i comencem a cuidar la lucidesa. Potser aquest és el veritable antídot. Qui sap, riure'ns una mica de nosaltres mateixos sense perdre mai la capacitat de pensar. Gràcies de nou per estar aquí, gràcies per escoltar Mindcast 30. Si t'ha agradat aquest episodi, subscriu-te, comparteix-lo amb algú que potser no formi part d'aquest quart quadrant. No, una broma. Gràcies per tot, que tingueu un bon dia i com sempre, tornem aviat amb nous coneixements, noves cosetes. A veure què tal. Una abraçada.